Bona tarda, és que avui moltes gràcies per venir. Us presentaré l'acte. Avui farem una petita taula rodona sense taula, però amb gent i amb intervinents. Presentarem el Gabriel Miró, que és advocat, professor també de l'Universitat de Barcelona, el Jaume Xaus, de la CATFAT, també, i ens farà una xerrada sobre la situació, també ens donarà una visió després de les associacions. Tenim la Laura Canyades, també, que ens donarà una visió de la societat civil i del Consell de Joventut. I el doctor García de Palau, que ens donarà una visió més des del punt de vista mèdic. Jo soc Julio Casals, que vinc aquí a l'Observatori Civil de Drogues. M'han demanat que faci de negocis, que podem fer un petit debat que seria el millor, perquè els pogués també intervenir i treure el que pogués, les seves dubtes i ens ho aprenem aquí una miqueta. També m'han demanat que presenti la iniciativa legislativa popular que s'està duent a terme ara mateix i que s'ha presentat al Parlament de Catalunya i que només a tràmit. Us faré unes breus. Seré molt breu, em sembla, en aquest tema perquè ja ens estem menjant el temps i ja l'hem anat presentant. Segurament alguns ja sabreu, que tots ja sabreu, que s'ha presentat una iniciativa legislativa popular al Parlament de Catalunya. És una proposició de llei, un text articulat que s'ha elaborat i que recull el que són els criteris d'autoregulació que les associacions de consumidors de cànnabis ja venien aplicant des de fa anys. També s'ha recollit el que han sigut el treball parlamentari i el treball de discussió política que s'ha mantingut amb les institucions del Parlament de Catalunya. Es va arribar a una resolució, la resolució de gener d'aquest any, on es reconeixien l'existència de les associacions d'aquesta realitat social i llavors però era una resolució que realment frustrava un procés polític que al febrer del 2014 s'havia denunciat com de regulació. El Parlament va aprovar la moció 77 del 10, de la 10a legislatura al febrer, i va dir que en el termini de 4 mesos arribaria als acords perquè la Generalitat de Catalunya regulés les associacions de consumidors de cànnabis. Després de 8 mesos, a l'octubre, es va presentar una proposta de resolució que definia les associacions, o sigui, reconeixia la seva existència, en realitat, definint-les com els clubs socials de cànnabis són associacions sense ànim de lucre, formades per persones majors d'edat i consumidors que s'autoproveeixen i distribueixen cànnabis entre els seus socis, reduint d'aquesta manera els riscos associats al seu consum al mercat clandestins i a determinats usos. Aquesta és la definició que va al Parlament aprovar l'exposició de motius de la resolució. És la mateixa definició que es va aprovar a la resolució de salut de criteris orientadors, una resolució del Departament de Salut també de gener que ha creat més confusió que una altra cosa, una resolució que és crida bastant l'atenció per quan el Departament de Salut diu que les mesures de salut són establir distàncies entre clubs, que una persona no es pugui associar a dues associacions a la vegada, entrant directament que seria a limitar el dret fonamental d'associació i la llibertat de les persones i estableix períodes de carència per ser admès en un club quan el Departament de Salut tampoc pot regular el dret d'associació i no gens menys crida l'atenció que no s'hagi fet cap criteri de salut relacionat amb el control de qualitat del cànnabis, per exemple. Hauria sigut esperable que el Departament de Salut es digués es faran anàlisis periòdics del cànnabis per garantir els drets dels consumidors. Llavors, el que és la ILP de la Rosa Verda, que és una rosa que va sortir per Sant Jordi, el que intenta fer, o el que realment fa, és plasmar tot el que nosaltres sabem d'unes solucions del Parlament i introduir el que són sobretot els drets del consumidor, ja no només de l'associació. El que és important, jo crec, de la iniciativa legislativa és que entra a preveure, és la primera iniciativa legislativa nacional i segurament europea, que preveu el conreu, el transport, la distribució de cànnabis i també el control de la seva qualitat i estableix drets també per soci. Llavors, la resposta de l'administració, en aquest cas del Parlament, en el seu cas perquè ha estat bastant positiva.
Aquest és un tema que ja sabem que té un component altíssim d'hipocresia i una hipocresia que vol també sortir d'aquesta situació, d'aquest status quo. Llavors l'administració, després d'aquest procés que no va poder regular, realment el que va donar és una porta oberta a dir nosaltres no hem pogut, feu vosaltres de quina manera, presenteu un text articulat, feu la feina que ja s'ha fet i ara feu la feina de portar un múscul social, una base social en forma de signatures fetes en temps i forma. Llavors la pilota ara està al nostre camp i això és el que és la ILP. Ja acabo amb el tema de la ILP perquè a la pàgina web de la rosaverda.org o de l'Observatori Civil de Polítiques de Drogues podeu veure la informació. En quina fase estem? Molt important. Qui recull les firmes? Les firmes les recullen els fedataris. Els fedataris són les persones que proposa la comissió promotora al Parlament i van a jurar o prometre el seu càrrec un dia al Parlament i poden recollir les firmes perquè les firmes han de comprovar que la persona que signa és realment la persona que signa. O sigui, no són formularis que hagin passant, sinó que hi ha una persona que es responsabilitza d'aquesta signatura que sigui d'aquesta persona. Aquest procés es té que fer aquesta setmana. Aquesta setmana estem recollint fedataris. I pensem que es podrien recollir 1.000 fedataris perfectament si és que a Catalunya hi ha 200 associacions. Qui hauria de ser fedatari? En primer terme, hauria de ser fedatari per defensar aquesta proposta, que entenem que és una proposta que és interessant a nivell social i molt interessant a nivell de les associacions i consumidors. Hauria de ser fedataris, com a mínim, els membres de la Junta Directiva que siguin legalment residents a Catalunya, que estiguin empadronats a Catalunya o siguin catalans, de cada associació i a tot el personal de socis col·laboradors. Les associacions, penseu, o ja sabeu, que són entitats que han desenvolupat una habilitat burocràtica a l'hora d'identificar les persones, recollir signatures, firmar papers, revisió de consum, etc., que dintre d'aquesta manera de funcionar és molt fàcil de recollir les signatures de manera organitzada. Jo crec que ja som una societat civil molt organitzada en aquest aspecte i no ho podem dur a terme. És per això que es presentarà la ILP, perquè ara penseu que comença la campanya electoral el 8 de maig de les eleccions municipals, l'11 de setembre comença la campanya electoral de les eleccions autonòmiques, a final d'any tenim les eleccions nacionals i aquesta és la manera d'establir un referent que supera aquesta hipocresia, que de manera objectiva dona un pas endavant i situa aquest país al capdavant del que és un moviment global i mundial i en el lloc que li correspon. Llavors és molt positiu, pensem, que hi hagi aquest text que sigui referent de cara a la campanya electoral per buscar compromisos o per opinions polítics. Per últim, dir-vos que jo he portat aquí uns formularis de fedataris que us els aniré passant i així anem fent feina. Si algú troba que aquesta iniciativa mereix el seu recolzament, doncs aquí es podrà fer fedatari. I bé, passem ja a el que seria el debat i començarà el Gabriel Miró a donar-nos un panorama jurídic del que ha estat l'últim any. Gràcies, Oriol. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies a Parell i al Moviment Cannàbic Català per haver-me convidat. No sé si ho sabeu, però tenim 5 minuts per fer una exposició, vull dir que seran un parell de tuits, perquè la idea és que després fem un debat. Llavors jo no m'he preparat pràcticament res, simplement faré algun comentari sobre les qüestions que crec que avui en dia estan una mica sobre el taulell jurídic. I en aquest sentit, doncs, el títol de la jornada és la fi de la prohibició i ara què? Jo crec que el fi de la prohibició, malauradament, encara no està tan clar, no sé què penseu la resta. Ara ho debatrem. És cert que tenim molt bones notícies a nivell judicial. L'última, com tots i totes sabreu, l'absolució de Panar, de l'Audiència Provincial de Biscaia, que creiem que és molt important, que a més segueix la del cas d'Eivissa, de Tinent Lemon, que és una sentència que és molt important perquè està dictada pel ple de la secció primera de l'Audiència Provincial de Palma de Mallorca. Això vol dir que no només és l'opinió de 3 magistrats concrets, sinó de tots els magistrats d'aquella sala, per la qual totes les qüestions cannàbiques que es jutgin a les Illes Balears acabaran en aquella secció i probablement seran resoltes
en el mateix sentit. Tanmateix, sabem que també en relació a la sentència important del cas Evers, el Ministeri Fiscal ha fet un recurs al Tribunal Suprem i tenim notícia que igual el Tribunal Suprem convoca el que se'n diu un ple no jurisdiccional. Això vol dir que el Tribunal Suprem vol fer alguna cosa més enllà que resoldre un cas únic i concret, sinó que vol emetre una doctrina jurisprudencial que sigui d'aplicació directa a tots els jutjats i tribunals de l'estat espanyol. Si això es confirma, si es celebra aquest ple no jurisdiccional i després hi ha una sentència contrària a l'absolució en el cas Evers i posteriorment el tema de Panar, que també s'ha recorregut per part de la Fiscalia al Tribunal Suprem, doncs aquest tema que comentem del fi de la prohibició pot anar bastant enrere. Pot ser un problema molt important perquè voldrà dir que aquestes resolucions de les audiències provincials tindran aquest criteri del Tribunal Suprem i serà, per tant, molt més difícil anar en contra d'aquest criteri. Diguem-ne que serà la manera que el Tribunal Suprem actualitzi les seves doctrines sobre el consum compartit a l'específica temàtica dels clubs cannàbics. S'haurà de veure com va, s'haurà de veure què és el que diu exactament i s'haurà de veure quin abast té posteriorment. Vull dir que a nivell judicial tenim aquestes situacions favorables per un cantó, però també perilloses per un altre. I a nivell legislatiu ja sabem que tenim el tema de Navarra, tenim moltes ordenances, tenim els criteris del Departament de Salut, però també sabem que l'advocacia de l'Estat ha impugnat tant la llei de Navarra com algunes ordenances, etc. I per tant això també pot anar enrere. Vull dir que la qüestió de la fi de la prohibició no està gens clara. També som en un període electoral i poden haver-hi moltes situacions diferents. Creiem, des del meu punt de vista, la irrupció de Ciutadans al panorama polític també pot ser un element rellevant perquè de moment sembla que estan bastant clars a favor de la regularització de les drogues blandes. També s'han pronunciat a favor de la prostitució. Sembla que tenen en aquest sentit una perspectiva molt neoliberal i per tant tot allò que una mica amb una idea més americana, de Nord-Amèrica, de tractar la qüestió del cànnabis, però clar que en aquest sentit ens seria favorable. I aquesta irrupció de Ciutadans pot canviar bastant el panorama polític a nivell legislatiu en relació a un possible canvi legal. Jo volia dir també que en aquest moment que estem jurídic i el moviment cannàbic s'hauria de plantejar una mica quins són els seus objectius. Darrerament jo crec que s'ha tractat molt el tema de les associacions cannàbiques, però potser hem perdut una mica de vista el que hi ha darrere de les associacions cannàbiques, que és el dret de la persona a accedir a la substància i a conrear la substància pel seu propi consum. Vull dir que, en principi, l'associació cannàbica era un medi per l'usuari de cànnabis i darrerament, d'una manera inconscient o conjuntural o per inèrcia, s'estan una mica alterant els termes i sembla que la finalitat en si de tot plegat siguin les associacions. Jo crec que hem de recuperar una mica també la perspectiva de l'usuari i tenir en compte en totes les iniciatives que es facin i totes les accions que es facin a les administracions la perspectiva de l'usuari en concret que pugui accedir a la substància no només a través de les associacions cannàbiques. Jo crec que aquesta perspectiva és important perquè de moment no està apareixent amb les propostes concretes legislatives. En aquest sentit, crec que per això és important destacar i posar una droga de relleu el dret a la llibertat, que també abasta el dret a la llibertat de l'usuari del cànnabis, el dret a la lliure desenvolupament de la personalitat i després també el dret als petits col·lectius que més enllà d'encardinar-se dintre d'una associació cannàbica molt àmplia puguin també tenir solucions legals. És a dir, que no hagin de passar per tota la regulació administrativa en cas de pública concurrència, que és per on estem anant. Crec que aquesta triple perspectiva és molt important, la individual, dels usuaris organitzats en petits col·lectius i també, per suposat, el tema de les associacions cannàbiques. I per últim, com a últim punt per al debat, crec que també és important distingir
el que és la reivindicació canàbica des del punt de vista del dret al consum i també diferenciar-la del que és el dret a exercir una activitat econòmica amb afany de lucre que inclogui la dispensació de marihuana. Jo crec que són dues qüestions diferents i crec que també en els últims temps el moviment cannàbic no s'ha acabat de distingir prou entre una cosa i l'altra. Des del meu punt de vista, i segurament que des de la majoria, el dret a l'afany de lucre, o sigui, el dret a la llibertat d'empresa, el dret a exercir una activitat econòmica que amb afany de lucre crec que és totalment legítim en l'àmbit del cànnabis, però crec que s'ha de distingir molt. I en aquest sentit, crec que perjudica el moviment cannàbic en l'opinió pública que es pugui arribar a confondre el que són associacions molt i molt grans amb el que és el dret a l'accés a les substàncies. Jo serien les quatre coses que volia dir per introduir una mica el debat. Ja està, gràcies. Moltes gràcies, Gabriel. Primer de tot, donar gràcies també al Moviment Cannàbic Català per convidar-me. Jo soc Jaume Chaus i jo vinc en representació a la campanya que hem coorganitzat les dues federacions que som a Catalunya d'associacions cannàbiques, la CATFAC i la FEDCAT. La campanya és Som el que cultivem. Evidentment, el company Gabriel ha obert aquí un debat que potser després donarà molt de sí, però jo ara més o menys em cenyiré a explicar una mica el que vol dir la campanya i el que venim a fer a través d'aquesta. Nosaltres, d'alguna manera, primer contextualitzar el moviment social que estem vivint, la realitat del consum, la normalitat que hi ha tant en el consum com en el cultiu com en l'aflorament d'associacions que hem viscut. És a dir, estem en un moment on les enquestes parlen d'uns números de consumidors dins de la societat més alts i molt més normalitzats del que havíem tingut fins ara, i en aquest context de canvi polític, de canvi social, les dues federacions vam creure important, i també aprofitant el context de les eleccions municipals, vam veure important tirar endavant amb una campanya que fos conjunta, que pogués explicar tant a la classe social, com a la classe política com a les persones en general de la societat, quines són les demandes que estem duent a terme, què pensem de com volem fer de tot aquest món del cànnabis el dia de demà i en quins passos creiem que hem de veure'ns avui. I d'alguna manera el que s'ha vingut fent és fer una sèrie de reunions amb les dues federacions a fi de consensuar uns criteris, que això ha sigut un procés important que jo crec que en general s'ha agraït molt, que després de 4 anys de discussions i negociacions al final hem aconseguit consensuar uns criteris a fi de com volem regular aquesta activitat. Un cop hem tingut això, hem pogut explicar-los, hem fet un material de campanya, hem fet un material a nivell de poder-ho explicar, de poder-ho ensenyar, una campanya publicitària, i hem aprofitat tots els punts i moments claus, tipus les nostres pròpies associacions, avui que estem aquí a la Marxa Mundial, quan vam estar a l'Espanavis, i hem anat aprofitant per fer presentació d'aquesta campanya. Hem estat en mitjans de comunicació també, i a més hem presentat aquests criteris en forma d'una proposta de regulació als partits polítics, començant per l'Ajuntament de Barcelona. Es volen fer a diferents ajuntaments de Catalunya on s'hi estan treballant en algun punt la qüestió del cànnabis. Hem presentat esmenes en algunes propostes i hem presentat propostes en alguns altres municipis, però d'entrada el que s'ha fet és demanar i reunir-nos amb els alcaldables i amb els partits de l'Ajuntament de Barcelona, i actualment hem aconseguit, per exemple, que 4 d'aquests incloeixin en el seu programa electoral la voluntat de regular l'activitat de les associacions cannàbiques durant el primer any de la legislatura. I a més partint d'un procés participatiu amb les pròpies entitats. I això ens ho han confirmat actualment Ada Colau de Barcelona en Comú, Alfred Bosch d'Esquerra Republicana, Josep Collboni del Partit Socialista
i la CUP, que ara m'he quedat un moment en blanc. La Letxa, exacte. Vol dir que de moment el resultat és positiu, creiem que fa falta molt treball per fer. Ens hem centrat en Barcelona perquè entenem que Barcelona és el qui ara té la pilota a la seva taulada en aquest sentit, ja que a nivell de la regulació del Parlament de Catalunya hi van haver molts paràmetres i molts aspectes que quedaven d'alguna manera ambigus i que quedaven molt a la decisió dels ajuntaments, i creiem que l'Ajuntament de Barcelona té la voluntat, té els recursos per fer una ordenança que serveixi perquè ens hi sentim a gust i perquè pugui caure i ser aprofitada també per als altres municipis. I en aquest sentit hem cregut que calia centrar-nos en els esforços amb aquest. I per no ser tampoc enrotllant-me molt més, dir-vos que després quan fem les preguntes entrarem en els temes que facin falta i que ara cediré la paraula al CJP. Moltes gràcies. Primer de tot, m'afegeixo als agraïments que s'ha fet al Moviment Cannàbic Català per haver-nos convidat en aquesta taula, rodona sense taula, i facilitar-nos i donar-nos la possibilitat perquè hi hagi la veu de les entitats juvenils de la ciutat de Barcelona. El Consell de Joventut de Barcelona és una plataforma interassociativa que engloba la majoria d'entitats juvenils de la ciutat. Actualment som 79 entitats, hi ha des de sindicals, polítiques, fins a culturals, educatives, de tot una mica. Ens dividim organitzativament per àmbits, hi ha l'àmbit de salut i dins d'aquest àmbit tenim el grup de treball de drogues. És un grup bastant nou, es va crear fa menys d'un any i la idea és realitzar unes campanyes, sobretot a nivell informatiu, per donar a conèixer com està l'estat actual de les drogues en el sentit de prohibicionista i enfocar-ho des d'una perspectiva de reducció de riscos. Llavors, en aquest grup de treball, actualment d'entitats cannàbiques, comptem amb la CATFAC i amb la FEDCAC, que estan fent molt bona feina i, per tant, tot i que la majoria d'entitats de la ciutat no estan participant en aquest grup de treball, la idea és fer unes jornades que ens facilitin que el Consell tingui una veu pròpia en aquest sentit i una posició clara respecte de la regularització de les drogues. El Consell, a part de ser un punt de trobada d'entitats i d'expansió territorial, també és el màxim òrgan d'interlocució de la gent jove associada davant l'Ajuntament i altres administracions. Per tant, en el moment que el Consell treu un posicionament o qualsevol manifest, també reunim no només amb els equips de govern i els partits polítics, sinó que també amb totes les delegacions dels àmbits de l'Ajuntament i de l'Agència de Salut Pública. Llavors, el fet que el Consell aconsegueixi treure una resolució i clar un posicionament al respecte del tema de drogues, i en aquest cas segurament no acabem centrant més en el tema del cannabis, justament pel que es comentava abans que s'ha tret una sèrie de directrius perseguides del Parlament i per tant unes recomanacions, com a ciutat entenem que és important que la gent jove pugui expressar-se i pugui tirar endavant el projecte. La idea de no un posicionament, sinó també fer una sèrie d'actes de sensibilització, no només per gent jove, que és el que acostumem a fer, sinó també per pares i mares i educadors en general. Llavors, el projecte, a part que està enfocat a tothom, és per també en part trencar els estigmes que envolten la gent consumidora i usuària de les drogues i les entitats que s'hi dediquen. Llavors, la manera de fer-ho, com ja comentava abans, serà unes jornades que segurament siguin el 6 de juny, per tant, aneu reservant la data, perquè s'intentarà que no només hi participin les entitats del Consell, que hi ha des de, com comentava, sindicals educatives, sinó també les pròpies entitats que tracteu el tema i que per tant ens podeu aportar un punt de vista i d'expertesa que dins del Consell potser no tenim i que estaria bé tenir-lo en compte. Per tant, com més participants hi hagi, ja compteu en la CAFA i en efecte, vull dir, els tenim superpresents. També hi ha altres entitats, perquè les jornades no només seran de cannabis, sinó també altres drogues. Comptem amb expositius, Energy Control ens fa un seguiment també del tema i amb Creus i Joventut i la Fundació Salut i Comunitat. Llavors, per tant, vam llançar un hashtag a través de les xarxes socials per fer una crida a fer les jornades buscant el lema de les jornades. El hashtag era Drogolema, una mica així, però la idea era cridar l'atenció i ha sortit com a lema en petites dosis, entenent que és el que comença en el moment que prens una droga o has de prendre poc per tenir-ho en compte i vigilar si no coneixes la persona que t'ho facilita o és el primer cop que prens per veure com reacciona el teu cos, fem aquest doble joc. I el seu lema és amb les drogues l'educació ho és tot.
Llavors, tot i que com a conseller encara no hem tret un posicionament, les línies estan bastant clares en aquest sentit. Llavors, jo ho deixaria aquí. Si teniu preguntes que vulgueu fer sobre el Consell o com voleu enfocar o qui hi participa, no hi ha cap problema. I dono la paraula al segon ponent. Hola, bona tarda a tothom. Em dic Maria García de Palau. Els que em coneixeu ja sabeu que em dedico únicament al cànnabis terapèutic, puro i duro. Llavors, us voldria comentar, per la part terapèutica que em toca, perquè això està una mica més, m'imagino, dirigit a la part lúdica, que els cannabinoids, dic cannabinoids perquè ja estem en una fase d'ús del cànnabis, que ja diferenciem, ja no fem servir varietats, sinó els components de la planta del cànnabis. Ja hem aconseguit fer extractes de planta, amb la qual podem tenir extractes rics amb un cannabinoid determinat, com pot ser el CBD i no THC, d'acord? El qual determina que podem tractar les patologies de manera molt més personalitzada. És a dir, el pacient no ha de prendre un tipus de varietat determinada, sinó que pren els cannabinoids que són necessaris. Aquesta és una línia de treball que ens hem marcat amb Calapa Clínic, d'acord? Sempre utilitzant la planta sencera. Mai hi ha un procés químic. Som partidaris, evidentment, i sabem per treballs que s'estan publicant últimament que quan fem servir un extracte ric amb algun cannabinoid és molt més efectiu que quan fem servir el cannabinoid de laboratori solet, d'acord? Us voldria dir, perquè potser no sabeu alguns, que els cannabinoids funcionen al nostre cos, els de la planta, perquè nosaltres fabriquem cannabinoids. També fabriquem opiáceos, d'acord? Tenim un sistema bioquímic que fabrica endocannabinoids, unes substàncies que són una mica diferents dels de la planta, no són exactament iguals, però funcionen igual. Això és un tema molt interessant, no és casualitat que el nostre cos estigui preparat per rebre fitocannabinoids, cannabinoids de la planta. Des del punt de vista terapèutic, per no enrotllar-me gaire, us haig de dir que les perspectives són bones. S'estan estudiant actualment unes 27 indicacions per cannabinoids diferents, d'acord? I tots sabeu que a nivell mèdic ja estan acceptades a nivell mundial 4 indicacions dels cannabinoids per tractar dolor de qualsevol tipus, per tractar les nàusees i vòmits que tenen els pacients que passen per una quimio, pacients oncològics, per incrementar la gana de menjar. I després per combatre l'espasticitat, que és un símptoma que apareix en diferents malalties neurològiques, d'acord? Per aquestes 4 coses tothom està d'acord en que funcionen. Hi ha un protocol per al dolor Vall-d'Hebron, per exemple, amb THC, d'acord? Que s'apliqui o no és una altra cosa, però per això sí que estan acceptades. També us haig de dir que, malauradament, manquen moltíssimes investigacions encara sobre l'ús de la planta. En sabem poc, inclús de la planta, i en sabem poc de l'ús dels cannabinoids encara. Manca molts diners per fer molts estudis. Això seria molt interessant fer-ho perquè realment la cosa pinta bé, però tot va molt lent, tots són estudis preclínics, no amb mamífers humans, i per tant anem més ràpids. La demanda dels pacients que volen, escolta, això per tractar el càncer, doncs encara no podem, de fet, d'acord? Manca moltíssima informació. Estamos en ello, intentem, la gent que treballem amb això, estar en contacte amb la gent que investiga i veure què és el que podem avançar. Per tant, les perspectives de l'ús terapèutic dels cannabinoids pinten bé, però us haig de dir que falta molta informació per fer servir les coses de manera científica. Per altra banda, com a metge, vull dir-vos que estic aquí perquè sóc un absolut defensor de l'ús lúdic del cànnabis, evidentment, i de l'ús terapèutic, per suposat. Des del punt de vista científic, si l'alcohol és una droga legal, el cànnabis, que és una droga menys perjudicial i més segura, hauria de ser-ho. Evidentment, sí o sí, no hi ha una altra història. Tot el que més poden ser raonaments polítics, però no científics. D'acord? I poca cosa més, si voleu fer alguna pregunta o qüestió en relació amb algun tema particular, i és el que us volia dir.
les perspectives són bones des del punt de vista terapèutic, però encara ens manquen diners per estudiar les coses i una actitud per part de les autoritats per veure que aquest tema és molt interessant i que l'ús lúdic, evidentment, que ha de ser legal, s'ha de regular, regularan, no es regularà al gust de tothom, com passa sempre, però almenys hem de saber per on podem anar, per on no, i el cànnabis és una substància que malauradament està en la situació que està, però no té el més mínim sentit, com us dic, mèdic o científic. D'acord? ¿Algú té preguntes? Si no, jo tinc alguna, si no. Hace falta una pregunta. Has comentat que hi ha unes 27 indicacions o que s'estan mirant i investigant, no? Qui està fent? Es pot saber qui està fent aquestes investigacions o com l'estan fent una mica? Qui les fa per una... Les fa gent molt diversa, d'acord? Hi ha grups de treball a Japó. Els japos tenen un coneixement del cànnabis curiós, quan és un país que no es pot comprar cànnabis caríssim. És el país més car del món on el preu més car del cànnabis està a Japó, segons he llegit fa 2 dies, de l'any passat. I llavors, són grups una mica diferents. Són voluntaris particulars o és a nivell institucional? Aviam, mira, per una banda hi ha laboratoris que posen calés, això està clar. Qui té calés? Els laboratoris. Llavors, els laboratoris posen calés, amb la qual la investigació té el que es diu el conflicte d'interessos, d'acord? Si un laboratori ha posat calés, l'estudi no té la mateixa... Aviam, no té la mateixa serietat que si és un estudi absolutament independent, com tothom pot comprendre, d'acord? Llavors, aquí a Espanya s'investiga. La setmana vinent ens reunirem a Madrid amb el doctor Manuel Guzmán, per exemple, Cristina Sánchez, Guillermo Velasco, que són uns bons investigadors que ja tenim aquí a Espanya, de renombre europeu i mundial. Però bàsicament, ja et dic, investiga qui té calés. A Alemanya hi ha grups de treball, Regne Unit, els americans ens la van tallar i ara la retornen a posar en marxa amb força. Bueno, Colorado va treure 800 milions de dòlars en un any amb la legalització de l'ús del cànnabis. Vull dir que això és una data interessant, des del punt de vista econòmic. Són aquests grups una mica independents, en aquests moments, qui està investigant. Però no hi ha una investigació d'un grup realment de pes, amb un... no. Són multitud de grups de treballs preclínics que a vegades coincideixen amb la informació i a vegades no. ¿Tiene alguna recomendación para el momento de empezar a discutir con... Es que, bueno, yo vengo de México, no sé si noté por el acento. Y ahí la gente está totalmente cerrada a cualquier tipo de legalización, inclusive los médicos. Entonces, no sé si tienen algún tipo de recomendación o página para... Porque ahí los médicos aún creen que si una niña fuma marihuana le va a heredar la adicción a su hijo. Entonces, está bastante mal la cosa ahí en ese sentido. Entonces, no sé si hay alguna recomendación para debatir con gente médica en cuanto al uso médico. A ver, recomendación, hay información en la online para poder... se puede acceder a información independiente sobre esto. Lo que pasa es que en los países es curioso. México, por ejemplo, es un poco paradójico que esté tan cerrado a todo esto, ¿no? Ándale, es paradójico. Pero bueno, es lo que hay, es lo que hay. Entonces, realmente el debate se puede plantear a partir de, lo que te digo, información que hay en Internet. Lo que pasa es que la información que hay en la red, ya sabéis que cualquiera puede dejar información en la red. Y eso es lo que dice. Entonces hay que saber qué información buscas, dónde buscarla y cuál es la información que vale la pena y la que no vale la pena, evidentemente. Hay que filtrar y eso es complicado. A ver, en Europa existe IACM, por ejemplo, Asociación Internacional Cannabis como Medicamento. Es una asociación importante, potente, con sede en Alemania, que publica periódicamente su boletín, que se publican trabajos. Yo diría que por ahí vamos bien en cuanto a encontrar información aquí.
En España tenemos el SEIC, la Sociedad Española de Investigaciones Cannabinoides, que tiene un producto muy respetable en cuanto a información. Y esta sí que es totalmente independiente, SEIC, ¿de acuerdo? No recibe subvenciones de ningún tipo de entidad de farmaindustria. Y luego, por otro lado, yo diría que es un poco la actitud de los gobiernos la que incide muy negativamente en poder investigar. Claro, es muy complicado investigar con una sustancia ilegal. Si ya es complicado investigar con una sustancia legal, es más complicado investigar con una sustancia legal, aquí y en cualquier lugar. Te podría más o menos comentar esto. Hay organizaciones estructuradas ya que dan información. Ahí es donde tenemos que ir a buscarla, para establecer el debate. Gràcies. Bueno, jo tenia una, més o menys ja l'has contestat, però és en tema un soci que sigui terapèutic, quan vol entrar en un tractament, per molt que ell sigui consumidor o no, fins aquí hi ha diverses maneres de subministrar-lo, no? Com has dit, ja sigui via molis, pastilles, fumada o tal. Fins a quin moment el pacient ja tindrà el tractament i saber què li va millor, si el tema olis o depenent de... Clar, no està establert perquè hi ha diferents malalties i tot, però tu quan vas a l'hospital el metge et fa una recepta i et dona unes pastilles perquè tens tal patologia o tal malaltia i tens una quantitat i tu saps com et pot provocar aquest medicament. Si tu el dia de demà o un altre metge et subministra el cannabis, quina és la quantitat exacta, com poder arribar a la conclusió que aquella quantitat és la que tu et va bé i entrar a un tractament i quin és el tractament, quan dura aquest tractament, depenent de la malaltia que tinguis, una malaltia crònica o temporal. Temporal en el sentit que les nàusees o... Sí. Mira, el cànnabis es pot administrar de moltes maneres. El cànnabis es pot administrar inhalat, com pot ser un vapor, mitjançant un vapor. Jo, evidentment, fumat no li recomano a ningú perquè soc metge, punto pelota. Haig de partir bàsicament d'aquest tema. Jo, com a metge, us haig de dir que sempre respecto l'opinió del malalt. És a dir, jo penso que el malalt ha d'estar informat de les possibilitats terapèutiques de la seva malaltia i ell pot elegir, evidentment, i escollir quin tractament li sembla millor per ell. Només faltaria la imposició. Jo estic a favor d'això. Llavors, el cànnabis, com deia, es pot administrar de moltes maneres. El cànnabis es pot administrar de manera transdèrmica per processos locals. Es pot administrar vaporitzat, d'acord? Es pot administrar via oral. Es pot administrar via rectal. Es pot administrar endovenós. S'administra THC endovenós de laboratori. Sí, hi ha algun hospital que administren THC endovenós. Molt poquet, però s'ha fet alguna vegada. Llavors, les vies, com hem dit, d'administració són bàsicament aquestes. Quines fem servir nosaltres? Clar, jo penseu que treballo amb la majoria de gent que tinc com a pacients, potser no són consumidors de cànnabis, d'acord? Són gent gran, alguns, i no han tingut cap contacte amb el cànnabis. Llavors, a mi m'és igual treballar amb herba que treballar amb una dilució d'oli. Jo l'únic que necessito saber és la quantitat que vaig administrar al pacient. Això es pot saber? Sí, de manera exacta. Analitzant o l'herba o analitzant l'oli amb el que has fet la dilució. El procés es diu cromatografia de columna líquida d'alta precisió. Això té un... el Calapa clínic. Correcte, és una de les coses que fa el laboratori KS Calabs, per exemple, per una cosa molt important. La prevenció de riscos, quan fem servir una droga, hem de fer servir una droga de la manera més segura possible. El cànnabis és una droga que no ha matat a ningú per causa directa a dia d'avui. Per tant, com a metge, jo faig servir una droga molt segura. D'acord? Si una persona, tots ho sabem, amb ús lúdic, estàs ja a tope de THC, el més probable és que et quedis adormiscadet al sofà i no serveixis per gaire cosa més. No té cap més problema, quedes dormit, et despertes i otro dia més. Amb altres substàncies, un es posa a dormir però no es desperta. Hi ha un petit canvi.
Referent a les vies d'administració, normalment la més utilitzada és la via oral o sublingual, per exemple. Per què? Perquè penseu que nosaltres, jo personalment, faig servir unes dilucions amb oli que estan estandarditzades. Tenim una planta. Totes les plantes són iguals? No. Encara que siguin de la mateixa varietat i que tinguin la mateixa genètica. Si ja les cultivem de manera diferent, ens donaran un resultat diferent. La planta del cànnabis és una planta molt complexa, molt curiosa, que s'adapta pràcticament a qualsevol mitjà. Ella va canviant, però s'adapta. Per tant, tenir un producte, des del meu punt de vista, per l'ús que jo faig del cànnabis, és importantíssim, com bé has dit, que el pacient continuï el tractament i sempre tingui la mateixa dosi i la mateixa concentració de cannabinoids, perquè si no... Si no és una planta diferent ja correcte. Canvien la medicació. Llavors, la medicació... Correcte. Què fem nosaltres? Què faig jo com a metge? Què vaig proposar fa 2 anys? Doncs vaig proposar tenir THC, tenir CBD i els barregem com vulgueu, d'acord? No depenem d'una varietat concreta de cànnam, rica en CBD, per exemple, sinó que els tenim separats i llavors podem fer les proporcions que volem. Això va molt bé de cara al pacient, perquè els meus pacients no els tinc col·locats, si puc. Intento evitar l'efecte psicoactiu i això es pot fer, encara que prenguis dosis altes de THC, i això és molt interessant. Penseu que l'ús lúdic i l'ús terapèutic no s'assemblen amb res, pràcticament. S'assemblen amb que fem servir la mateixa substància, però el que més és realment molt diferent. Llavors, com bé deies, el pacient, amb aquesta manera, amb aquesta dinàmica de treball, sempre té un producte estandarditzat, analitzat, amb la qual cada vegada que premem l'esprai, sé exactament la dosi que li estic donant al pacient. Això és importantíssim. No és tan important per l'ús lúdic. Si et passes, deixes de calar i esperes una estoneta. Pel pacient és una altra història, no té res a veure. El pacient que espera prendre una substància que no li alteri la percepció i que li millori la qualitat de vida. Important, els cannabinoids a dia d'avui encara no tenim constància de que curamos nada. No curem res. No, a dia d'avui no. Millorem la qualitat de vida i podem tractar molta sintomatologia que tenen molts pacients, amb la qual millorar la qualitat de vida per un pacient que té una qualitat de vida dolenta ja és importantíssim. Usted no se va a curar, però se va a encontrar mejor. I és aquí on últimament veiem a molta gent gran, que abans no tenia jo ni idea que acudirien a una consulta, doncs venen a la consulta i em fan cas. I molta gent millora i, inclús fa molt poc, una senyora de 80 anys em va dir qui m'havia de dir a mi que amb el cànnabis m'hi trobaria millor i que el prendria. Clar, aquesta senyora sempre s'imaginava fotent el canotet. No, aquesta senyora fa plam, plam i funcionem d'aquesta manera. Com sempre, incideixo, el que tenim a dins de l'esprai és un extracte de planta completa, amb els terpens, d'acord? Sí, conservant sempre... Aquesta és la diferència entre la molècula de laboratori i l'extracte de planta. Si només donem la molècula, CBD, solet, funciona millor el CBD acompanyat dels terpens i altres cannabinoids que tenim en certes varietats. També serà més bo, no? Edulcorat amb stèvia. Dins d'aquesta situació de prohibició de la il·legalitat de la planta en si, tenim problemes per poder aconseguir aquests extractes de THC i de... Perquè, clar, és el que deies, esteu treballant amb una planta que no és legal. Bueno, sí, com dirien a Cuba, vamos un poco por la izquierda. Ja. Per exemple, t'explicaré que a nivell de funcionament hem hagut de constituir una associació cannàbica per poder tenir THC. I perquè el pacient pugui. El CBD, per exemple, aquest cannabinoid es pot vendre per internet com a complement alimentari, cosa que jo no hem sentit gaire perquè encara prohibiran això també. No és el seu lloc, però és on ha buscat la sortida legal, d'acord? Llavors, sempre que hagis de manegar THC, per sobre del 0,2% del que tinguis, això és il·legal. Per tant, la comunitat mèdica, científica, també teniu un interès manifest en que això es reguli, en que el Parlament d'alguna manera tregui aquest buit legal, aquesta situació d'il·legalitat. Sí, evidentment. El que passa és que no pensis que hi ha
paradoxalment no hi ha tanta gent, jo companys de bata blanca, que s'interessin una mica per això i que no hi ha gaire cosa encara. Malauradament, l'ús lúdic durant tants anys ha creat una imatge, un context social que és negatiu pel pacient terapèutic. És així, però gràcies a l'ús lúdic encara tenim més dreta. Probablement, potser, si no... per la seva situació d'il·legalitat no en tindríem, no? Per tant, seria importantíssim que d'entrada, inclús almenys, jo a vegades penso, jo ja et dic, estic a favor absolutament de la legalització i regularització per ús lúdic i terapèutic, però almenys si comencéssim pel terapèutic, tot el que es fa terapèuticament ho podem aplicar al tema lúdic, evidentment. Jo tinc desenvolupat un text de prevenció de riscos que, evidentment, quan vaig a les associacions és el primer que faig incidència. És un producte que jo faria obligatori que passés una sèrie d'analítiques perquè després es pugui consumir. Això de cara a l'opinió pública i senyores que nos gestionen les coses com buenos sueldos seria molt important, perquè sanitàriament tindríem un producte controlat. I és que és important, això. Per trencar prejudicis, aquests prejudicis que estan en la comunitat dels de la bata blanca i dels de les corbates, estaria molt bé que el factor terapèutic fos un dels arguments que estés parlant, no? Exactament. I llavors, per tenir aquest argument ben respaldat per darrere, seria molt important que el producte amb el qual has de tractar la gent sigui un producte estandarditzat, analitzat, etc. Hola, buenas. Por una parte me gustaría saber si en el TJB habéis encontrado mucha resistencia a la campaña que estáis intentando realizar, como decías antes, por parte del ayuntamiento o por parte de alguna institución. Y luego, por otra parte, también me gustaría saber si dentro de esa campaña que estáis organizando dentro del ayuntamiento, que es muy parecida a la pregunta, ¿qué partidos políticos veis más libres o dispuestos o amables, aunque ahora en épocas de elecciones están todos muy amables? Dos preguntas, dos personas. Vale, primer recalcar que el Consell de Joventut no depèn de l'Ajuntament, sí que té un conveni perquè la majoria d'entitats de la ciutat que són grans, però no és un òrgan de participació de l'Ajuntament. Llavors, tenim aquesta llibertat, és una plataforma, és com una federació d'entitats juvenils. Llavors, per molt malament que se'ns posi l'Ajuntament, ho tirarem endavant igual. És a dir, la campanya ara mateix està en fase d'iniciació des del grup de treball i sabem que hi ha entitats de dins del Consell que la idea que tenim de reducció de riscos i informació, regulació i fer una mica de contrast de qui beneficia, que no estigui legalitzada per la part social, econòmica i política, sabem que tindrem resistències perquè dins del Consell hi ha les joventuts polítiques. Llavors, dins de la Junta hi ha joves d'Esquerra Verda, que són les joventuts d'Iniciativa, i Unió de Joves, que és de la Unió Democràtica. Per tant, sé que tindré discussions sobre el tema, depèn de l'enfoc que se li doni, però fins aquí tot bé de moment. Quan vam llançar el hashtag de Drogolema, l'Agència de Salut Pública ens va recoltejar, en plan, estamos aquí, no es periferia. Vull dir, que a vegades és com important. Quin és el hashtag? El hashtag era Drogolema, perquè estàvem buscant el lema per les jornades, per campanya. Us ha quedat que seran petites dosis i el sublema és amb les drogues l'educació ho és tot. Llavors, sí que et dic que la setmana que ve tenim reunió amb tots els regidors de tots els àmbits i per tant vindran de salut i els hi presentaré la campanya a veure què tal. Queda per respondre uno y ya está respuesta. Y allá un poco yo. A mí me has preguntado qué partidos lo estaban, es a dir, quins partits estan sent més favorables o proclives a la campanya o a la proposta. Doncs d'entrada dir-vos que tots els que ens hem reunit, i ja us he comentat, que són la CUP, Esquerra Republicana, PSC i Guanyem Barcelona, ens han agafat amb bones sensacions amb tots, és a dir, no n'hi ha hagut cap que vingués de nou, no n'hi ha hagut cap que tinguéssim una resposta negativa, sinó tot el contrari, ganes de treballar-ho, ganes de fer coses, evidentment estem en campanya i és el que tenen de fer, però d'altra banda podrien
podrien dir-nos que no i no passaria res segurament. Vull dir que la voluntat hi és. Ens queda pendent de visitar Ciutadans, Convergència i Unió i Partit Popular. I d'entrada creiem, pensem una mica per el que hem vist aquests dies, que Ciutadans no tindrà cap problema. Ciutadans ens ha estat recolzant en tot el procés de la resolució del Parlament de Catalunya, amb el que entenem que Ciutadans a Barcelona també serà favorable. I després el Partit Popular ens ha donat data, el que imaginem és que no seran favorables a incloure en el seu programa ni a fer campanya de tot això, evidentment, per una mica per la inèrcia que veiem des del Partit Popular estatal, que és totalment contrària a qualsevol qüestió d'aquestes, com comentava el Gabriel, és a dir, tenim un Partit Popular que des del govern central el que fa és anar en direcció contrària el que hem vingut fent durant 20 anys o quasi 30 aquí a Espanya, que anava en pro de la normalització, de la regulació i de treure un tema de no mirar cap a una altra banda. Poc més us puc contestar perquè qualsevol cosa que digués estaria inventant ara mateix. És a dir, això són reunions que hem tingut amb ells, de moment no hi ha oficialitzada cap d'aquestes, i de moment els partits tampoc no ho han publicat ni han fet ells campanya. Sí que ens retuitegen, com comentaves, també ens retuitegen algunes fotos i alguns posts de la campanya, però de moment poc més. Yo quería preguntar sobre un GAS 2016 a Gabriel y para que nos explicaras un poquito qué oportunidades se abren para el movimiento canábico en este evento. Pues no sé lo que pensáis los demás, pero hay mucho escepticismo, ¿no? Hay como por un lado mucha esperanza porque todos los cambios que vienen desde Estados Unidos, que es el gran guardián de los convenios internacionales, pues hacen pensar que ellos mismos no van a defenderse contra sí mismos o no van a atacarse a sí mismos. Pero por otro lado, o sea, si uno lee el informe de la Junta Internacional de Fiscalización de Estupefacientes del último que se ha publicado ahora recientemente en relación con hechos del 2014, pues la manera en que han cargado contra Uruguay te hace pensar que lo que es la línea dura, los halcones que ya he mascotado, ¿no? Los halcones de Viena, pues, o sea, lo que es la burocracia internacional con la cuestión de las drogas no van a ceder, eso es lo que parece, ¿no? Hay quien habla de plantear una moratoria para que no se cierre el tema en el 2016, sino posponerlo un poco más adelante para que quizás se lleve con más fuerza. Hay quien dice que es mejor no intentar cambiar los tratados internacionales porque la flexibilidad con la que se están ahora interpretando pues ya permitiría que los estados por su cuenta fueran introduciendo cambios en las legislaciones internas. Yo por lo que sé de gente que está un poco más metida en organismos internacionales y que está en foros en la ONU y tal, es que hay bastante escepticismo, ¿no? Que por un lado podría ser, pero que por el otro hay muchas cuestiones, ¿no? Ahora la Secretaría, bueno, el zar ahora antidrogas es el Yedorov, ¿no? El ruso, que es un poco quien parece tomando el relevo del liderazgo en las políticas de drogas a nivel internacional. Y Rusia se caracteriza por tener una legislación interna de lo peor, o sea, que no permiten intercambios de jeringuillas, no permiten la metadona. Hay un estudio actual sobre lo que ha pasado con Crimea desde que fue anexionada a Rusia, el cambio que ha habido a nivel de daños relacionados con el consumo de drogas, pero daños por el cambio de políticas, por eliminación de políticas sanitarias, que demuestran que la política rusa en materia de drogodependencias, en materia de reducción de daños, es nefasta. Entonces parece que el relevo lo está tomando este tipo de la administración rusa y que por lo tanto eso puede ser un freno importante. Así que poca confianza en general. Yo quería hacer una pregunta a Pierre y a Jaume, bueno, a todos, pero creo que ellos son los que más. Respecto a cuáles pueden ser los efectos, o sea, lo que es las sentencias que se esperan del Supremo, qué es lo que puede repercutir en lo que sería
porque hablamos del fin de la prohibición, ¿no? Tú ya lo has apuntado antes, la introducción era breve, pero yo creo que es uno de los temas. Si estamos hablando del fin de la prohibición, creo que ahí está un poco el quinto. ¿Qué puede significar el Supremo? Y también que nos ilustre saber cuál es el historial que tiene el Supremo respecto al consumo asociativo de cannabis, si es positivo y ya bailable, ¿no? Estáis saltando esto y tienes todo en medio. No, pero también me interesa saber que las asociaciones cuál es su sentimiento. Sí. Bueno, aparte del punto técnico, el punto la percepción. El Tribunal Supremo, hasta donde yo tengo conocimiento de cuestiones canábicas, se pronunció en su día con ARSEC, una sentencia creo que es del año 95 o 96, no recuerdo exactamente, que venía a condenar, o sea, a estimar un recurso del Ministerio Fiscal en contra de una sentencia absolutoria de la Audiencia Provincial de Tarragona, que había avalado como conducta atípica, por lo tanto no delictiva, la plantación que había hecho ARSEC. Desde entonces el Tribunal Supremo no se ha vuelto que yo tenga conocimiento, no se ha vuelto a pronunciar sobre la cuestión de asociación canábica. La de ARSEC no sería un supuesto similar al de ahora, sí que sería parecido. Por lo tanto, el Tribunal Supremo lo único que tenemos es su jurisprudencia, como tú ya lo sabes, sobre el consumo compartido, sobre todo relativo a otro tipo de sustancias, ¿no? Entonces, el Tribunal Supremo no se ha podido pronunciar directamente sobre esta cuestión y ahora sí que va a poder, gracias a que le van a llegar casos. ¿Y por qué le van a llegar ahora casos? Porque la Fiscalía, en una estrategia muy elaborada, lo que ha hecho es no solo acusar por un delito de tráfico de drogas, sino también por un delito de asociación ilícita y en algunos casos de organización criminal, y por lo tanto, atendidas las penas que se solicitan, no es el juzgado de lo penal el que juzga en primera instancia, sino que ya es la audiencia provincial. Entonces, al juzgar en primera instancia la audiencia provincial, los recursos de apelación van al Tribunal Supremo, ¿vale? Esto es lo que ha ocurrido con el caso Evers y lo que ha ocurrido con el caso Panamá. Entonces, el Tribunal Supremo va a resolver sobre este asunto. Y el otro día me comentó una profesora, Araceli Manjón Cabeza, que tiene noticias porque ya fue magistrada y tal, que parece ser que se va a convocar un pleno no jurisdiccional. Entonces, esto significa que, como os decía antes, no van a resolver el caso concreto de Evers, que al final sería un caso específico, individualizado, particularizado y referido solo a esos casos concretos, a esas circunstancias específicas de la asociación Evers, sino que quizá van a establecer un criterio general. ¿Y se sabe aplicable? Más o menos? Pues bastante, sí, inminente. Sí. El caso de Evers es bastante inminente. Y eso podría tener, es que una sentencia del Tribunal Supremo, en principio, por sí sola, no es jurisprudencia obligada a aplicación. Cuando en vez de una sentencia ya son varias sentencias, entonces sí que ya es una jurisprudencia de obligada asunción por parte de los tribunales, pero en cambio, un pleno no jurisdiccional sí que puede ser ya de obligado seguimiento por parte de las audiencias. Jo per contrastar una mica la visió més de l'usuari, més social i no la visió jurídica, nosaltres dir-vos que la postura que tenim és la mateixa que tenim enfront de la reforma de la llei de seguretat ciutadana que presenta també el govern del Partit Popular i que està a punt de ser aplicada i que davant de les polítiques prohibicionistes nosaltres al final hem de seguir i haurem de seguir amb el que puguem i amb el que tinguem com hem fet sempre. Vull dir, tal com fa 20 anys o 22 anys la ARSEC amb la mateixa llei que hi ha avui en dia pensaven que acabaríem tots a la presó i no va ser així, quasi, però no va ser així i avui en dia aquí estem. Aleshores, si fa falta recorrerem a la insubmissió o el que faci falta, perquè nosaltres al final estem reclamant uns drets que són legítims que reclamem, tenim eines suficients per demanar-los, ens hem visualitzat, se'ns ha reconegut a nivell internacional, la pròpia ONU, amb les actuals polítiques que té, ja dona peu a que els països facin polítiques encaminades a la reducció de riscos i polítiques no encaminades a la prohibició, com s'ha fet fins ara. Vol dir que
tinguem el que tinguem i vingui el que vingui, haurem de lluitar i haurem de lluitar amb el que hi hagi. Vol dir que ànims. Una mica la idea és aquesta, no? Jo també volia una pregunta també per tots, però sobretot per representar la societat civil i per representar el sector mèdic i també les associacions i jurídic. I és, sempre es parteix del punt de vista d'associacions que són persones prèviament consumidores majors d'edat que s'autodistribueixen cannabis entre ells mateixos. Però jo em pregunto, clar, aquí també caiem, penso jo a vegades una miqueta en la hipocresia, perquè hi ha una realitat que és que les persones no prèviament consumidores, o sigui, les persones consumidores han sigut prèviament no consumidores i tindran generacions de gent que tindran un accés al cannabis per primera vegada. Llavors, amb l'actual model que estem una miqueta plantejant, jo a vegades el que li veig que a vegades trontolla una miqueta és dir, i com es fa la iniciació a l'accés al cannabis? Perquè si només, o sigui, ho té que ser autocultiva, perquè si només podràs tenir l'accés a un lloc amb seguretat, a un lloc amb un control de qualitat, a un lloc amb coneixement, només podràs tenir accés si ets prèviament consumidor, llavors les persones més vulnerables seran les que, penso jo, que poden arribar a caure als pitjors indrets. Llavors he de preguntar si hi havia alguna idea o quina posició vosaltres pensàveu que era en el tema de l'accés al cannabis de per primera vegada. És una bona... Jo el plantejament que faig, penseu que jo em dedico al tema terapèutic i és bastant diferent. Jo evidentment penso que és un problema d'informació, bàsicament. És a dir, si una persona s'inicia en qualsevol activitat, doncs penso que recabar una informació coherent i ben cimentada en coneixements, doncs això és fonamental, tenir una bona informació. Un cop tenim una bona informació, la prevenció de riscos quan fem servir qualsevol tipus de droga és algo importantíssim. És a dir, el que hem dit abans, el cultiu de la planta requereix una sèrie de controls, etc., i que el producte final que arriba a una persona ha de ser un producte que es pugui consumir. Igual que un producte alimentari passa per una sèrie de... D'acord? Jo penso que això és molt important. Jo aquest tema ja el passo amb pacients que tinc, com us he dit abans, són gent que potser no ha consumit mai cannabis, doncs jo què faig? Els informo exactament, o tot el màxim d'informació sobre les característiques del tractament que volen iniciar i a partir d'aquí s'inicia el consum d'un producte que, com he dit, en aquest cas és un producte estandarditzat, que ja tenim unes garanties sanitàries, inclús amb certificat de registre per consum alimentari en el cas del CBD, per exemple, i penso que això és l'important quan una persona s'inicia amb algun tipus d'activitat. Conèixer la droga que vol fer servir, les característiques, conèixer com s'ha de fer servir bé, i amb el cannabis et pot destrossar una vida? Doncs sí, al 100% no puc dir que no. Per tant, totes les drogues poden ser perilloses, sí, unes més que altres. I fer un bon ús d'una droga és magnífic. És el que ha de ser. Fer un bon ús, que igual és un antibiòtic, m'explico. S'han de fer servir les coses bé. Llavors, amb la planta del cannabis, penso que passa exactament el mateix. Jo incidiria en la informació important i sobretot per consum lúdic, una prevenció de riscos ben muntada i que arribi realment a tot futur consumidor, evidentment. I per suposat que jo tinc un fill, si s'inicia amb el cannabis i no amb l'alcohol, estic molt més content. Per exemple, per dir alguna cosa. Jo lligant amb això, la campanya que plantejava des de la consellera, basant-nos sobretot en reducció i prevenció de riscos, entenem que el que és important i el que mostra el sublema és la informació i l'educació que ens arriba sobre tot tipus de consum. Llavors, quan comentaves que són persones que ja han consumit abans, jo entenc que la feina que es fa des de les associacions cannàbiques ve per aquí, ve per l'ajuda i la informació que es fa a les persones com a primera acollida. És una cosa que nosaltres podem fer molta difusió, hi ha moltes dies sobre drogues, però crec que el tracte humà i el moment que una persona s'acosta a una entitat és quan es posa en valor tota la feina. Jo crec que, i t'ho he dit abans, crec que aquesta pregunta és més per les entitats, en el sentit de, i faig jo una pregunta, com realitzeu una acollida quan hi ha una persona que no ha consumit mai? A veure, d'entrada puntualitzar que nosaltres som, per una qüestió estrictament legal, som entitats d'usuaris.
persones prèviament usuàries. Aleshores, només fem una excepció quan el consum és un consum que ha de ser per un ús terapèutic. En aquest cas, entenem que encara que la persona no sigui prèviament usuària, doncs sortim encara, rasquem una mica més la línia vermella de la llei i ens sortim a fora i aleshores demanem una documentació terapèutica per constatar i per fer un seguiment, però d'alguna manera nosaltres, dintre de la nostra estructura com a associació, que això és un altre tema, que hi ha moltes entitats de reducció de riscos i nosaltres som una petita part de tot aquest sector de salut i de reducció de riscos, quan mínim a Catalunya, i en aquest sentit nosaltres ens hem de limitar estrictament les persones majors d'edat, ens hem de limitar les persones prèviament usuàries, sobretot quan parlem de consum recreatiu, a pesar que cada cop més des de les entitats i des de les federacions treballem i col·laborem i donem suport en la mesura del possible a altres entitats que sí tenen accés a fer incidència amb menors d'edat, per exemple amb professors, amb pares d'alumnes, amb els propis alumnes d'escoles, és a dir, en molts camps que es poden treballar, n'hi ha molts que s'estan treballant molt més bé i professional del que ens podem imaginar a nivell de Catalunya i nosaltres dintre de la nostra perspectiva portem més aviat una qüestió d'òptica, de coneixement en quant a la substància o de coneixement en quant a qüestions específiques d'aquesta substància, però aquí hi ha un treball a darrere. I en aquest cas sí que dir-vos que si depengués de nosaltres no deixaríem a cap menor al carrer en la vida ni deixaríem a cap persona havent-se de buscar la vida al mercat negre amb tot el que això comporta. Ara bé, entre tots hem de construir una manera perquè tot això sigui cobert. Estem avui on estem aquí per una qüestió legal. Si el format jurídic que haguéssim adoptat a Espanya no hagués hagut de ser el del cercle tancat d'una associació o el del club privat, per dir-ho més concretament, doncs això no ens ho estaríem preguntant. Aleshores, el camí quin ha de ser? El camí és, amb les eines que tenim avui en dia, treballar-les, és a dir, donar suport, donar col·laboració i donar material i donar informació, destinar fons i diners que es puguin fer estudis i que es puguin fer campanyes de reducció de riscos, etc. I treballar perquè en un futur, evidentment, l'associació no hagi de ser aquest cercle tancat on has de ser prèviament usuari, que vol dir que primer has comprat al mercat negre, t'has informat del camell i després ja pots venir a l'associació. És kafkià, no té sentit més que una trava estrictament jurídica. I per poder sortir d'aquesta situació així una mica kafkiana, no creus que seria fonamental, i des de les pròpies associacions, aconseguir que tiri endavant una llei que reguli i que legalitzi aquestes associacions? Nosaltres estem treballant a través de... Perquè pugueu tenir moltes més eines. Actualment hi ha una plataforma estatal que està treballant amb això, que és Regulación Responsable, i després hi ha un grup d'experts que també a nivell estatal està treballant amb això, i un dels pilars que s'estan començant a discutir per fer un canvi legislatiu a nivell estatal concretament és la regulació d'un mercat controlat, però un mercat obert. Vull dir que des de la nostra humil experiència i estructura ja estem treballant en funció que puguin coexistir els diferents models, el model terapèutic per una banda, el model d'autoconsum personal en la propietat privada, és a dir, el model més estricte d'autocultiu, un model molt cooperatiu on hi tinguin cabuda, com comentava el Gabriel, aquests trams, és a dir, una entitat petita dels 10, 15 o 20 col·legues que es puguin ajuntar i emparar-se i autogestionar-se el seu cultiu o el seu consum, i després, per què no, un model on hi hagi un mercat amb el seu negoci evidentment annexat i que permeti un servei obert a un públic diferent que nosaltres no podem abarcar. I aquest dia, probablement, la perspectiva de com funciona això i del nivell d'incidència en quant a reducció de riscos serà l'òptim perquè tindrem la possibilitat d'accedir a l'usuari i al seu problema i al seu consum i a la seva realitat, tant de la persona que el consumeix per ús terapèutic en format de gotes, com el que té 15 anys i comença a provar el porro, com el que ja en té 30 i ho té estandarditzat en la seva rutina. Una mica la resposta va per aquí. Jo respecte al que deies tu, el que deia l'Oriol i el que deies també, jo m'estava imaginant ara, imagino que ets assessores en una associació i reps una carta d'una persona dient escolti, miri, jo no soc consumidor de cànnabis, però m'agradaria tastar-ho, he vist altres amics que han fumat, he vist que s'ho han passat bé
És una cosa que vull provar per tastar-ho, veure si m'agrada. Jo els demanaria que l'associació estudi la meva sol·licitud per ser membre, tot i que no soc a hores d'ara consumidor. Clar, és una qüestió que és un model, és una idea teòrica, igual que la teva pregunta, perquè realment, encara que no siguis consumidor, dius que ets consumidor i ja està, no? I que això no té cap... No, és veritat. Però des del punt de vista legal, jo crec que és interessant perquè realment... Perdona, perquè causa la hipocresia, no? Jo el que deia és que és una... Sí, per això... Sí, crec que és una lluita contra la hipocresia, que llavors tenim certs elements que ens costa desempallegar-nos. És teòrica, però... El moralismo, la hipocresia és real. La pregunta és teòrica, però la hipocresia és real. Clar, per una banda, dir que la regulació de les associacions és fonamental, és el cavall de Troia, però que no és l'única, no? Com apuntava ell, s'ha d'arribar a una regulació, una dispensació a una canyameria o com sigui, no? Però des del punt de vista del dret legal actual, inclús el que regula les associacions o la jurisprudència de les audiències, jo entenc que el lliure exercici de la personalitat, el dret a la llibertat i tal, podria convertir un desig d'aquesta mena en una incorporació legal com a soci en una associació. Per què? Perquè la finalitat és al·ludir al mercat negre per una qüestió de reducció de riscos i danys. És a dir, si se li denega la sol·licitud a aquella persona, estaries dient que aquesta persona, dintre aquest model teòric, hauria d'anar al mercat negre. Llavors, des del punt de vista de la finalitat última de tot plegat, que és la reducció de riscos i danys, això tindria, jo crec que tindria cabuda. Només s'hauria de canviar previ consumidor per futur consumidor. Sí. Bastant diferent, però sí. Jo, si no hi ha cap pregunta, li volia preguntar al doctor respecte d'aquests llocs comuns de la ciència respecte dels danys del cànnabis, és a dir, el tema que pot causar psicosis, les teories sobre el fracàs escolar, sobre el tema del desenvolupament del cervell en menors. Totes aquestes qüestions, fins a quin punt són veritat, no són veritat, i si, tot i així, encara que aquestes coses siguin veritat, si tu creus que igualment una llei que prohibeixi als menors accedir al mercat del cànnabis serà igualment més perjudicial que si se'ls permeti l'accés controlat. És a dir, el tema aquest de l'edat per accedir al cànnabis. Ha de ser un anatema qüestionar la possibilitat que persones menors de 18 anys puguin accedir. Sí, Daniel, és una pregunta interessant i... Jo plantejaria, mi mundo feliz es sin drogas. Ya tenemos un sistema endocannabinoide y endopioide para tratar el doloret i l'instantani. Mi mundo feliz. Però no vivo mi mundo feliz. Llavors, això ho tenim aquí. Amb el tema dels menors, fa uns anys, sobretot, es parlava que el cervell immadur, un cervell immadur que no s'ha acabat de formar, encara que hi ha cervells que no s'acaben de formar mai, està sotmès a drogues psicoactives, pot donar una sèrie de problemes, d'acord? Actuar sobre estructures que no són madures del tot, que no han acabat el seu procés de redistribució, sobretot a nivell de cervell, de circuits neuronals, és molt complex el tema. Llavors, aquí és desaconsellable el tema. Jo tinc nens pacients terapèutics, molt petits, a més, des de molt petits. Hi ha alguns estudis últims que ens diuen que precisament el cervell dels nens, per ser un cervell diferent al nostre immadur, toleren millor, per exemple, l'efecte psicoactiu del THC. Hi ha un hospital, els yanquis, com sempre han fet, en un hospital han donat a uns nens THC per al dolor, sí, però s'arriba a poder arribar la informació, però bueno, van per lliures. I realment no han trobat masses problemes a nivell psicoactiu, d'acord? Llavors, ara no ho diem de manera tan clara. Clar, des del punt de vista terapèutic, una cosa és utilitzar una substància per curar o per millorar la qualitat de vida o per treure crisis convulsives, d'acord? I una altra cosa és perquè el nen s'ho passi bé. El nen, per passar-s'ho bé, ha de jugar amb els altres nens i si alguna vegada consumeix alguna cosa, aviam a quina edat comença i què consumeix.
Aquí és on la informació i realment que aquest col·lectiu estigui a l'abast d'aquesta informació, sobretot, és molt important. És a dir, que un nen de 15 anys begui alcohol els caps de setmana és negativíssim. De la mateixa manera que potser seria negatiu que fumés cànnabis. Tot depenent, sempre penseu que les drogues, quan parlem, va en funció de les dosis, de la freqüència de consum i de com consumeixes. Això és molt important. D'acord? Llavors, hi ha consums que no han de repercutir sobre la salut d'una persona, o que si repercuteixen, repercuteixen mínimament. Això és un hàbit de consum determinat, amb una prevenció de riscos i amb una freqüència i dosi controlada. Si fem això, ens farem el menys dany possible que ens podríem fer al consumir una droga. Aquest seria una mica el plantejament. Des del punt de vista lúdic, jo com a metge i com a persona, a més, no aconsello a un nen de 15 anys, de 16, ni que begui alcohol ni que es foti un canotet. Evidentment, no li aconsellaria. Llavors, jo penso que de tota manera cada persona arriba un moment en la seva vida que per circumstàncies determinades té accés o conviu en un entorn socioeconòmic que li comporta veure's davant de les drogues. Aquí es igual, fachas de izquierdas o átratas, todos nos vamos a encontrar con las drogas en nuestra vida, en aquesta societat. Llavors, a partir d'aquí, penso que, com diuen els companys, molta informació, tota la possible, i a partir d'aquí hem de ser coherents i hem d'aconsellar una sèrie de coses o no a determinats col·lectius per edat o per edat. Pot ser motiu de fracàs escolar, que m'ho deies? Sí, pot ser motiu de fracàs escolar. És per el que he dit abans. Una persona consumint cànnabis es pot fer malbé la vida? Bueno, depèn de les dosis i de quin tipus de cànnabis i de com ho faci i de què no faci. A part d'això, sí, podria ser, evidentment. Igual que hi ha gent que se n'espatlla amb l'alcohol, molta més gent. L'any passat van haver 3,3 milions de morts directament atribuïbles al consum d'alcohol. L'any 2000 passat van haver 0 morts directament atribuïbles al consum de cànnabis. Llavors, per exemple, jo, i aquí els meus companys de Bata Blanca se'n fotran a sobre, faria un gir i despotenciaria l'alcohol i diria la informació real que hi ha sobre el consum d'alcohol. I si això passés a l'altra banda, aniríem bastant millor. És a dir, entre un mundo de alcohólicos y un mundo de abusadores de cannabis, yo sé que no me quedo con el mundo de alcohólicos. I ho poso a l'extrem. Una societat de abusadores. Doncs bé, jo crec que estem sobre el temps. Si hi ha una última pregunta breu. Doncs bé, només queden ahir... En primer lloc, als assistents que han vingut aquí de la unitat, a vosaltres que vau venir, a la gent del moviment cannàbic català, a l'Eric especialment, que avui l'hem vist aquí actiu, i a tothom que ha col·laborat i que ha vingut i ens veiem aquí fora per l'acte de continuació. Aprofitem que ara som més gent que quan hem començat, perquè hem fet una bona estona, hem fet una introducció de la ILP de la Rosa Verda. Només dir-vos que estem, hi ha una ILP, una iniciativa popular de l'associació de consumidors de cànnabis, que està tramitació al Parlament, i ara estem buscant els fedataris, les persones que tenen que recollir les signatures, interessades en recollir les signatures, i aquí hi ha el comitè de campanya que si voleu fer fedataris, podeu fer fedataris aquí mateix. Qui es vulgui inscriure com a fedatari per poder participar en aquesta campanya per recollir firmes, per presentar la... Com a associació independientes federadas. Sí, seria la primera. Seria la primera.